11. La família Montcada, avui. Així, amb el pas dels segles fins a dia d'avui, la família Montcada transcendí com a casa forta i extensa als territoris de la corona catalano-aragonesa arreu de la conca mediterrània. Actualment, a Itàlia hi perviuen 3 llinatges Montcada, els prínceps de Paternò, els de Monforte i els de Biscari. El branquilló dels Monforte, al segle XX, derivà en Montcada di Soria i Montcada lo Giudice de Santa Chiara. La mostra numismàtica i documental exposada en aquesta sala conforma la donació per part d'un dels precedents de la família Montcada a Itàlia, Danilo Montcada Zarbo, príncep de Monforte.